53 edició de la Fira del Llibre de València i parlem d'un gran treball que acaba de publicar el Servei de Publicacions de la Universitat de València. Parlem del Jacobi Primi Instrumente in Archivo Sedis Valentine Acerbata, que ha fet el catedràtic de l'àrea de Ciències i Tècniques Historiogràfiques de la Universitat de València. Ha fet l'estudi i ha coordinat el treball d'edició. Francesc Gimeno, bon dia. Bon dia. Quina importància té este Jacobi Primi Instrumente? Bé, la importància resideix en el fet que s'han recuperat tots els originals, tots els documents originals de l'època de Jaume I, expedits per Jaume I, que es conserven a la Catedral de València. I per primera vegada se'ls presenta en una edició crítica i un facsímil de tots els documents. Quina importància tenen aquests documents? Quins destacaries d'una importància cabdal? Els documents tenen importància, una importància doble. D'una banda, són els títols de propietat que permeten a la Catedral de València constituir el seu patrimoni territorial i econòmic, i per tant garanteixen la seva supervivència o la seva subsistència, i d'altra banda, constitueixen uns, diríem, documents importantíssims. Per què? Perquè descobreixen, una, quines eren les escriptures utilitzades al Regne de València després de la conquesta del Regne, en 1238, pel rei Jaume I, i quines van ser les llengües que arribaren a l'antic Regne de València després de la conquesta. Doncs anem a aprofundir en aquest tema. Quines llengües? Les llengües que utilitza la Cancelleria són el llatí, òbviament, i després el valencià, el català, que és una de les llengües emprades a la Cancelleria. També s'hi troben alguns documents on hi ha expressions i paraules en castellà aragonès, perquè era una de les llengües que també utilitzava la Cancelleria. Però crec que és importantíssim assenyalar això, perquè això ajuda a entendre com ens arriba o com, a partir d'un determinat moment, al País Valencià s'utilitza el valencià i les altres llengües. Ja, anem a parlar, anem a ensenyar així a càmera els documents i anem a parlar. Voldria que ens explicares des d'aquests aspectes paleogràfics, quins autor és, si és periomí, quin tipus de lletra, tota la firma de la Cancelleria, tots aquests aspectes analitzar en el document. En aquest cas tenim un pergamí de l'any 1237 que ens mostra bé el suport d'escriptura, és el pergamí, és a dir, la pell d'un animal mort i després preparada per a poder ser escrita, no? Aleshores, tenim la part central, és a dir, la part més important o més llarga, més extensa, que és, diríem, el contingut del document. En aquest cas, és una donació que fa el rei Jaume I a la Cancelleria Reial, perdó, a la Catedral. Tot seguit ve aquí un rombo, un losange, amb quatre creus als cantons, que és la signatura del rei. No la fa personalment el rei, perquè no sabem que el rei Jaume I escrivira, possiblement era il·letrat, analfabet, que avui sonaria mal, però en l'època era normal, i aleshores això ho feia un notari de la Cancelleria. Tot seguit, disposats a columnes, apareixen els testimonis que van ser presents a l'acte i que poden donar fe de que això és verídic. I després, a la fi, en l'última línia del text, sol aparèixer el nom del notari i la subscripció del notari, donant validesa jurídica al mateix. A més, si us adoneu, hi ha un plec, és a dir, hi ha un plec en la part inferior que es doblava el pergamí per a fer-li estos forats, i d'ahir penjava el segell que donava validesa jurídica al pergamí. Aleshores, aquí hem reproduït alguns dels segells que es conserven fragmentaris, eren segells de cera, i aleshores només es conserven trossos. Aleshores, el que hem fet és, sobre una fotografia d'un segell on està l'original, posar el fragment que conservem en l'actualitat. Qui ha participat en l'estudi?
la part de l'estudi crític, la sé tu, i la part introductòria, però qui ha participat més en l'estudi i han fet aquesta transcripció del text original? L'estudi l'hem fet entre tots els professors de que expliquem paleografia i diplomàtica a la Universitat de València, que som en total 7. Aleshores, els 7 ens hem dedicat a fer la transcripció del text i l'edició del mateix. És a dir, l'edició explicant... Una edició crítica, explicant tots aquells llocs on cal una explicació per a que un lector del segle XXI entenga el text. Després hem fet l'edició crítica anotada, hem explicat el contingut de cadascun dels documents, que això són aproximadament 2/3 del llibre, i l'altre terç, que és l'estudi introductori, és el que he fet jo. Perfecte. Hi haurà una continuïtat en altres treballs semblants? En semblants... La importància que té donar a la llum aquests documents i aquestes col·leccions de documents que són tan importants per a posteriors estudis. De moment de documents no estem treballant en res, perquè tenim altres projectes, entre altres, com que l'any que ve es celebrarà el 600 aniversari de la mort de Sant Vicent Ferrer, doncs tenim preparat, enllestida una edició crítica d'un sermonari inèdit que es conserva a Avinyó i que espera que aviat, a la fi d'enguany o començaments de l'any vinent, estigui publicat. De moment es quedem en este Jacobi Primi Instrumenta. Francesc Gimeno, ha sigut un plaer parlar amb tu i presentar així a la Fira del Llibre un llibre tan important, valga la redundància, en uns documents tan importants per al poble valencià. Molt bé, moltes gràcies. Bon dia. Mm.